Hem aprovat la modificació del Pla General Metropolità del Carmel i entorns. Aquesta aprovació s'ha fet amb el suport dels grups del govern, Partit dels Socialistes de Catalunya, Iniciativa Verds Esquerra Unida i Esquerra Republicana de Catalunya. Hem d'alguna manera aconseguit el màxim guany públic, el màxim benefici públic amb el mínim d'estorb particular. Hem revisat els anteriors PERIs, els del 86 i el del 87, i inclús el Pla General Metropolità del 76, per trobar la forma d'encaixar les noves necessitats, per millorar la connectivitat, per guanyar nous equipaments, per guanyar noves zones verdes, per transformar habitatge de poca qualitat en algunes zones puntuals i intentar continuar fent evolucionar aquest barri del Carmel i aquests barris dels seus entorns. Crec que hem fet un procés molt interessant d'acompanyament als propis afectats, de treball amb els propis afectats, de participació amb els propis afectats, també, com no, amb el moviment associatiu del Carmel i dels barris del voltant. Per tant, crec que ens podem felicitar pel treball fet, pel resultat obtingut. Crec que aquest document final és ajustat a les necessitats del barri i també és proporcionat en relació a les molèsties que qualsevol evolució d'una ciutat demana. Moltes gràcies a tothom que ho ha fet possible, però sobretot a tothom que ha volgut treballar-hi intensament des de qualsevol de les seves posicions, sigui des del moviment associatiu, sigui en qualitat d'afectats o sigui a nivell tècnic, tot el personal de l'Ajuntament que ho ha fet possible.